Les beques Som 11 es podran començar a demanar a partir de dilluns vinent, 1 de novembre. El Consell Comarcal del Pla de l'Estany va presentar la primavera passada aquesta línia de beques per fomentar i donar suport a la creació artística a la comarca. Després de passar tots els tràmits administratius, finalment aquest mes de novembre s'obrirà el període per poder demanar aquestes ajudes que es repartiran en quatre disciplines. Creació artística en les disciplines d'arts plàstiques i audiovisuals, creació artística en les disciplines de pintura, escultura i fotografia, creació i difusió musicals i edició de publicacions que en promocionin el territori i la comarca. Els beneficiaris poden ser totes aquelles persones o col·lectius vinculats al Pla de l'Estany que vulguin desenvolupar propostes rellevants de creació, producció, exhibició i difusió de les arts amb vocació de professionalització i voluntat de projecció exterior. Es podrà subvencionar un mínim d'un projecte i un màxim de tres per cada modalitat i el valor dels ajuts s'atorgaran segons un criteri de valoració prèviament definit. En total, el Consell Comarcal del Pla de l'Estany destina una partida de 15.000 euros a les beques Som11. Aquests diners es repartiran entre les quatre beques, 7.000 euros per les disciplines de teatre, dansa i circ, 5.000 euros per la creació musical, 2.000 euros per les publicacions que promocionin la comarca i 1.000 euros per les creacions d'art plàstiques i audiovisuals. L'objectiu és el de fomentar la creativitat, facilitar l'aparició, el desenvolupament i la consolidació de projectes artístics i culturals en el territori i evitar evitar la fuga de talent per falta d'oportunitats i de finançament. El projecte compta amb la col·laboració de la Fundació Lluís Coromina, que aporta la seva expertesa i assessorament, ja que de manera privada està duent a terme tasques de mecenatge cultural a la comarca. Les sol·licituds per demanar una de les beques Som 11 es poden presentar durant tot el mes de novembre fins al dia 30, ja sigui de forma telemàtica o de manera presencial a la seu del Consell Comarcal. Entre la documentació que s'ha de presentar hi ha la descripció del projecte, els objectius, el pressupost de despeses i previsió de finançament i un calendari d'execució. Tota la informació es pot trobar al web del Consell Comarcal del Pla de l'Estany.